un moment per sortir d'acord. Sí, digues. Mira, jo he estat escoltant molt la paraula vacuïtat, perquè he preguntat al meu fill, però jo no cal que m'ho expliqui. Ara, jo el que penso, clar, jo, personalment jo, doncs, com s'aconsegueix? Perquè jo tinc sentiment, tinc alegria, tinc dolor, tinc ràbia, tinc això, tinc allò, i llavors, clar, acabem que hem de tenir vacuïtat. Em costa molt. Què s'ha de fer? Perquè no és fàcil. Sí. Bé, no és que haguem de buidar la nostra ment dels sentiments. És que no puc. Sí, exacte, no. Per això no és això el que hem de fer, perquè això no ho podríem fer. El que diem és de veure que aquests sentiments són buits per dintre. No tenen una substància, és a dir, no existeixen per ells mateixos. El que veiem amb la pràctica Zazen és que aquests sentiments i que aquestes emocions estan buides. No que ens haguem de buidar d'aquestes emocions, perquè les emocions sorgeixen per unes qüestions del nostre organisme i de la nostra ment. Són adquirides aquestes emocions. I algunes emocions venen adquirides per al nostre karma, per al nostre passat, per les coses que hem fet, que hem dit o que hem pensat. I per tant aquestes emocions sorgeixen i seguiran sorgint degut a que ja s'ha causat, ja ha aparegut la causa que les farà aparèixer. Però el que fem durant Zazen no és eliminar-les, no és buidar la ment d'aquestes emocions, sinó que és acceptar aquestes emocions i aquests sentiments sense jutjar-los i després tornar al moment present del cos i de la respiració, de manera que al deixar-les anar sense intenció podem veure la seva vacuïtat. O sigui, podem veure que al final aquests sentiments en si mateixos no són més que sentiments, per exemple. I no són una cosa que quan els veiem molt importants, en canvi, és quan més ens fan patir. O sigui, quan tenim un sentiment ens hi aboquem i creiem que aquell sentiment és molt important per nosaltres i ens identifiquem amb ell, aleshores creix i ens fa sofrir. En canvi, si el podem deixar anar sense intenció per tornar a respirar, a la respiració i al nostre cos, aleshores podem veure que només és un sentiment. Ara ho entenc. Gràcies. Alguna altra pregunta? Porque dicen que no hay vía que lleve a la liberación del sufrimiento. ¿Esta no es una vía que lleva a eso? Sí, però això ho diu perquè tampoc ens aferrem a la via, és a dir, perquè tampoc creiem que la via que porta a la lliberació sigui substancial. També la via que porta a la lliberació del sofriment és vacuïtat, també és insubstancial. És per això que ho diu. Perquè si no, estem dient que tot és vacuïtat i si després diem que hi ha una via per alliberar-nos, podríem pensar que aquesta via no és vacuïtat, que aquesta via és substancial. Aquesta frase el que vol dir és que ni aquesta via tampoc és substancial, també és vacuïtat. Tot és impermanent i interdependent. Sí. Les persones budistes o els bodhisattvas, els seus objectius fonamentals pel que entenc que per fer equivocar és ajudar els altres, els patir els altres. Per fer això, aquestes persones entenc que han de tenir realment unes conviccions molt profundes, entendre bé aquest patiment i buscar aquestes vies de solució. Llavors, tenir conviccions profundes per poder fer això i alhora distanciar-se d'un ego que t'identifica potser amb aquestes conviccions profundes o no, és on trobo que per mi personalment entenc intel·lectualment la qüestió de l'ego, però a l'hora de voler ajudar els altres, com separar aquest ego intel·lectual del ego de convicció? Bé, doncs justament aquesta és la clau de que l'aspirar a ajudar els altres, que és una mica aquesta aspiració dels bodhisattvas, és aspirar a que els altres despertin abans que un mateix i per tant d'alguna manera
a tenir aquesta aspiració i per tant també amb la pràctica i amb l'acció fer coses perquè les altres persones es puguin despertar, és justament aquesta aspiració la que ens ajuda a alliberar-nos de l'ego. Si no, podríem practicar la meditació, però d'una manera egoista, només per purificar la nostra ment, per alliberar-nos del nostre estrès, i això ens alliberaria, ens donaria un cert benestar, ens alliberaria de l'estrès, ens alleugeria de l'estrès, sí, indubtablement, però com que ho estaríem fent només per nosaltres, no ens alliberaria de l'aferrament a la imatge, a la idea del jo. I per tant, aquest seria l'obstacle per alliberar-nos nosaltres, també. O sigui, al final, la via del Bodhisattva no és que sigui necessària unes fortes conviccions, sinó que és l'única manera d'alliberar-se i de transcendir el jo. És a partir d'aquest principi de la compassió universal, és utilitzar aquest recurs que està en el nostre ésser, en el nostre cervell, ja ho hem vist, i s'està descobrint ara amb això de les neurones miralls, són recursos que estan en el nostre cervell, de connectar amb tots els éssers. És a través d'aquesta funció de connectar amb tots els éssers que ens podem alliberar dels condicionaments egòtics i per tant és l'única manera d'alliberar-se d'això. No sé si m'explico. És a dir, que la vida del Bodhisattva, al final, no és que per poder entrar a la vida del Bodhisattva t'hagis d'alliberar de l'ego, sinó que és la manera d'alliberar-se de l'ego, la vida del Bodhisattva. Llavors seria, però no seria com alliberar-te de l'ego i llavors entraràs, sinó tu fas la pràctica i llavors aquest és el camí per alliberar-se de l'ego, seria? Sí, això ho fem a través de la pràctica, sí, que és el que hem estat dient. La pràctica de zazen i la pràctica zazen practicant amb els altres compleix totes aquestes condicions. És una pràctica que està feta amb l'aspiració també d'ajudar els altres i de practicar amb els altres, i per tant ens permet alliberar-nos d'aquests condicionaments. És una qüestió de simplement practicar i la pròpia pràctica ens ajuda a alliberar-nos d'aquests condicionaments. Seria molt difícil perquè en la pràctica seria molt difícil alliberar-se d'aquests condicionaments mentals només amb la ment i en canvi, com sabeu, en la pràctica de zazen el que es crea és una dinàmica entre el cos i la ment i també entre el cos i la ment i les altres persones que participen en aquesta pràctica, i aquesta dinàmica és el que ens permet alliberar-nos del condicionament mentals del jo. Si només ho intentéssim fer només des de la ment, ens quedaríem en bucle. Ens quedaríem en uns bucles i no podríem sortir d'aquests bucles. És necessari tornar al moment present del cos i de la respiració, és necessari tornar a l'existència per realment poder alliberar-nos d'aquests condicionaments. Alguna altra pregunta? Sí, llavors hauríem de passar a fer la introducció. No temps. Doncs només una cosa més. Sí, demà comença un curs de meditació que dura 4 diumenges, per si algú hi està interessat, i crec que encara queda algun lloc. Són 4 diumenges a la tarda en els quals veiem els diferents aspectes de la meditació, la postura corporal, l'atenció a la respiració i als estats de la ment. Si teniu interès podeu preguntar-ho. També hi ha més informació, el podem demanar fora. També a l'octubre ara començarà un curs de Mindfulness Zen, que aquest dura 7 dissabtes al matí i que és una manera
de fer un entrenament que ens ajuda a portar la ment de la meditació calmada i serena a totes les activitats de la nostra vida, a la feina, a la comunicació, a les relacions personals, etc. És una manera d'ajudar. Per fer això és convenient fer també a la vegada una pràctica de zazen per tenir ja la base d'aquesta manera de funcionar i de treballar de la meditació, però durant aquests 2 mesos d'octubre i novembre, a qui li interessi, també podem fer aquest curs de mindfulness. I després, bé, en el centre hi ha tots aquests horaris de meditació, durant tot l'any, de dilluns a diumenge, el centre està obert i hi ha aquestes sessions de meditació que veieu aquí pintades amb color marró, els matins de dimarts a divendres a les 7:30, els dissabtes i diumenges a les 8:30, a la nit, totes les nits des de 8 a 9, i també encara hi ha un parell de migdies a les 2:15, el dilluns i el dimecres. I aquí, amb aquesta pràctica del zazen, és amb el que fem aquest estudi i pràctica del zen i aprenem a alliberar-nos del sofriment, deixant que la ment flueixi lliurement i que no es quedi fixa en res. També, si algú té interès o vol informació, ho podeu demanar ara al sortir. Però ara el que passarem és a fer la introducció, per als que vulgueu fer la introducció, i la resta podem anar marxant. Avui hi haurà sessions de meditació